Soc Maria Ferrer, biòloga i guia de mitja muntanya. Soc de Lles, d'un poble d'aquí, de l'Alta Ribagorça. Em vaig marxar a formar a Barcelona, però de seguida vaig veure que volia tornar a treballar i viure aquí, a la meva terra. Combino les feines de biòloga i de guia de mitja muntanya, fent guiatges aquí a la comarca i especialment al territori del Parc Nacional d'Aigüestortes. La Ruta de la Fauna és una ruta molt representativa dels camins que tenim a la Vall de Barravés. Podem trobar diversos plafons didàctics que ens ensenyaran les restes i rastres que podem trobar dels animals que hi ha aquí a l'entorn. Cabirols, isards, picots. A mesura que vas guanyant alçada vas veient des del mosaic de prats de dall del voltant del poble, anem passant trams de bosc fins a arribar aquí en aquests prats del refugi d'Artigalonga, que estem a 1.730 metres, és el punt més alt de la nostra ruta. Des d'aquí anem cap al refugi d'Estarredono i el Pilaret de Sant Isidre i ja comencem el descens en una semicircular per tornar cap al poble. Des d'aquí també és un molt bon lloc per veure tots aquestes valls que van estar esculpides per les darreres grans glaciacions que vàrem tenir i l'esbornada de Senet, que és un testimoni de tots aquests dipòsits, de les morrenes que ens van deixar les glaceres veient granit en llocs on no hi ha granit. Així que us convido a venir a l'Alta Ribagorça, un país per caminar.